en aquesta recta final de les sessions d'avui i ho farem en producte de territori i a més amb uns espais monogràfics que penso que poden ser molt atractius i constructius en els que sempre que hi vulgueu hi podeu intervenir en preguntes o qüestions. Evidentment, si som en aquesta terra i si som aquí, els formatges, sobretot pel que és el municipi de la Seu d'Urgell, tenen ja un protagonisme importantíssim al llarg de l'any, però també amb una fira monogràfica, que potser és de les més importants que es fan, m'atreviria a dir, a Europa. Això per un costat. Després, per les IGPs, que també s'ha parlat, no només d'aquest espai, d'aquest municipi, sinó també del territori. I després perquè tenim aquí una posada en escena d'uns productes amb un nom propi que crec que qui més qui menys, d'alguna generació o l'altra, gairebé els coneix i ha viscut i conviscut amb algun derivat, amb algun producte dels més coneguts, que és Cadí. Cadí, amb aquests productes que tenim aquí, que hi ha, com bé sabeu, diferents, no diré categories, però sí, diferents perfils de producte i amb els que ara en farem una sessió monogràfica. Aquesta sessió monogràfica, el que seria la presentació dels productes, la convertirem en 3 parts. Farem primer els formatges del Cadí, després la girella i després els productes de Girona Excel·lent. D'aquesta manera no només en podeu treure el millor profit, sinó també tenir-la més informació i més completa. La sessió de formatges del Cadí ens la farà la gent del restaurant Arbeleche de la Seu d'Urgell, l'Arxier i la Tota. Ells dos, amb aquest producte i altres, temporada, territori, tot el que estem parlant, ens faran una petita demostració del que es pot treure de més a més del producte base, que en si mateix ja és molt important, que és el formatge del Cadí. Benvinguts i anem a fer això mateix, a donar idees, suggeriments, una mica de creativitat, una mica fins i tot, en aquest cas de sorpresa, de tot el que dona de si els mateixos formatges que tenim a l'abast i que es poden menjar tots sols, posats a les mans, en aquest cas, de l'Arxier i la Tota. Molt bé. Doncs bona tarda a tothom, gràcies per estar aquí, és un plaer. I som la Tota i l'Arxier, nosaltres tenim un restaurant que es diu Arbeleche i avui venim en representació de la nostra part més important de la Seu d'Urgell, que és la cooperativa lletera del Cadí. I com tots sabeu, és una part molt important, té un fantàstic producte, va ser fundada l'any 1915 i té la gran participació d'uns 100 socis ramaders que van des de les comarques de l'Alt Urgell a la Cerdanya. Cada dia aquesta gent recolleix un total de 2.000 litres, 365 dies a l'any, dels que elaborem uns fantàstics productes que ens venen molt bé per la nostra cuina. Ja sabreu que hi ha la llet, la nata, també fem una mica de mató, llavors hi ha 4 formatges fantàstics, tenim la nostra mantega DOP, que és una mantega fantàstica per la cuina, i després tenim l'Urgèlia, que avui farem un plat, un snack molt important, que per nosaltres és molt divertit, i el presentem bastant quan tenim càterings, i després dir-vos que els productes Cadí, i el neu, perdó, sí, que és el formatge del centenari, que l'hem fet aquest any, i és un formatge molt cremós, té un gust fantàstic i a més té aquesta... És una representació del Cadí, de la muntanya. Aquesta tapa que se l'ha fet de color gris blanca representa una mica els paisatges de la zona de l'Alt Urgell, hi ha representació del Cadí. Amb això avui farem 2 plats, farem un snack d'aperitiu i després farem un plat de temporada. Ara que comencen les carxofes, llavors combinarem una mica les carxofes amb un producte com un foie, una cremeta de foie, i farem uns cruixents de formatge Urgèlia, d'Urgèlia, no, de Cadí, perdó, i de nou, perdó, i aquí estarem. Sí, comencem, sí. Doncs això, ja sabeu que nosaltres hem preparat aquest snack perquè l'hem fet amb una miqueta, amb una mel especial, que és una mel de 1000 flors. Llavors, us diem que hem tallat l'Urgèlia amb una, hem fet una mica la forma d'una piruleta. Llavors hem fet una mica el que és amb un carmel, un isomal. Sí, farem un carmel amb una mica de mel, evidentment, el temps que tenim aquí, tenim més o menys la mise en place feta,
Llavors hem fet un caramel isomal perquè aguanta molt la temperatura i és un caramel que podem fer servir que ens duri una mica més d'un caramel normal, diguéssim, a les temperatures i a l'utilitat de la cuina. Llavors hem afegit un 20% de mel i una mica de romaní. Llavors farem una piruleta a lo que és el formatge i el que farem és dos làmines molt primetes i caramelitzar una a l'altra. Llavors ho presentarem, ficarem una mica de romaní a sobre. Que és una herba molt fàcil de trobar, a més que ens dona un gust molt bo, juntat amb aquest caramel que hem fet, ja l'hem portat fet perquè teníem 20 minutets i hem volgut aprofitar. És el primer dia, anem tots una mica aliats i una mica empreses i vam dir, mira. Totes les herbes que hem fet servir són d'aquí, evidentment, del Pirineu, o sigui, l'Alt Urgell, tot això. Fem muntanya, fem país. Aquest caramel, amb afegir la mel, que hem afegit un 20% de mel, el que fa és agafar una mica de color i una mica més de textura, una mica més fosca. L'isomal és un caramel que normalment fa servir a les pastisseries per fer les figures, perquè aguanta molt més la temperatura, aguanta uns 40 graus, cristal·litza molt ràpid i jo penso que és molt útil a la cuina i a mi personalment sorprèn molt. Antigament es feia amb glucosa i fondants, feia una barreja, llavors el que es feia és estirar i es feia el que un caramel normal, el que feia és estirar una mica, aguantava una mica més. El que farem és estirar el caramel amb un paper i el que farem és unes làmines, farem una mostra. Aquí faltaria un rodillo, però avui en les preses i tot això farem amb el que és un ganivet. I el que farem és tallar els quadradets que volem fer servir per caramelitzar la piruleta que farem servir, que prèviament la tindrem muntada. Deixarem que refredi una mica. El formatge hem fet servir un urgelià, més que res també perquè penso que és un formatge que té una mica més un gust molt intens, molt cremós, i amb el cruixent del caramel i el formatge, diguéssim, i el romaní que li fiquem després, penso que és una combinació que està bastant acertada i és un aperitiu d'aquí a prop, a la cooperativa d'aquí, en representació de lo que estem fent avui. Ficarem una piruleta molt simple. També volem donar-li el format que volem. Vull dir, podem fer quadrada, la forma que volem. Jo he agafat un cortapastes avui i... Aquí tenim el que és caramel. Aguanta molt bé, això pot aguantar més o menys una setmaneta ben bé, si és un lloc que no tingui molta humitat, es trenca molt bé, és molt prim, i això farà que quan la fem caramelitzada aguanti molt més i sigui un caramel que puguem menjar. De la llet ho aprofitem tot, però la veritat és que aquests dos formatges ens han donat moltíssim joc dins de la cuina. A la Fira Sant Armengol vam fer una fondue i vam ficar 3 dels formatges de la cooperativa. I ens vam sorprendre perquè vam fer una mica de pa, un pa d'aquests de pagès, i vam juntar 3 dels formatges, serral, flor i neu, i la veritat és que ens va quedar una fondue bastant... La vam fer consistent. Li vam treure la xalota perquè vam pensar que donava massa gust a massa ceba. Massa potència a lo que serà la fondue. Això. El que hem fet un plat a aquesta Fira Sant Armengol, que és la presentació que hem fet. I ara la segona cremada. Ficarem una mica de romaní que es quedi pegada. Us els presentarem aquí, que això és un caico, és on abans els... Això és un medidor de llet, diguéssim. Allà jo soc del País Basc i allà es fan servir com si fos un caico, és un medidor de litre
I la forma, nosaltres aquí fem algun postre, alguna presentació, algun plat, i llavors van dir, mira, presentem aquí, fem una fusió. Després, si voleu, tenim 2 o 3 perquè les tasteu. I és un gust fantàstic perquè hi ha aquest toc de mel i l'Urgèlia, que és un formatge cremós que té moltíssima personalitat i té una... També podíem combinar també amb un agredolç, que és un plat molt típic d'aquí també, llavors podíem combinar també una mica de mel i combinar el caramel amb una mica de... donar-li un toc d'acidesa també. Jo penso que aquest és un plat. El segon plat, tenim carxofes de temporada, que ara comencen, tenim el neu, i el que hem fet és un cruixent, un simple cruixent de formatge, del neu, que ara farem, ja ho veureu vosaltres mateixos. I jo penso que és un producte que ho podem fer servir, podem fer servir per qualsevol plat molt elaborat, molt complicat. En vez d'agafar un parmesà, un plat d'importació, podem fer un plat bastant interessant amb un formatge d'aquí, que té un formatge en consistència, amb molt de cos, que té uns gustos, uns matisos bastant interessants, i jo penso que avui en dia és un referent aquí, el que és a la comarca, i jo penso que a Catalunya també aquest tipus de formatge. Sobretot aquests tocs de tòfona, de bolets, que ens fan pensar en aquesta part del Pirineu, que és aquesta part dels nostres paisatges. A aquesta banda tenim preparat un fondo d'ave, diguéssim, un brou, una reducció i una crema de foie. El que farem és escalfar i amb la crema de foie el que farem és escalfar els carxofes. Això va. Funciona, sí? Sí, va, no? Si funciona, sí. Farem escalfar els carxofes. Les carxofes de temporada no hi ha gaire secret. Nosaltres quan fem el tema de carxofes, la traiem el que és la part de fora, diguéssim, la part exterior, i el que fem és netejar, diguéssim, la gran part que molesta per bullir, tot això. I jo penso que és un producte ara de cara a hivern que comença també, és un producte que aguanta molt i penso que és un producte atractiu. També la gent no està gaire habituada a menjar a casa, perquè també la complicació de neteja és una mica laboriós i la gent avui en dia penso jo que és una mica més còmoda. I llavors al restaurant ja estem per fer la feina bruta. El que fem és més o menys deixem d'aquesta manera l'elaboració d'una carxofa, la bullim durant 15 minutets o 20 minuts, depèn de la mida que volem, i més o menys el que fem ho deixem allà en marxa. Ja les hem portat cuinadetes? Sí, la tenim cuinadetes. El plat principal és unes carxofes, una crema de foie amb una fondo d'ave i li farem un cruixent de neu. Hem volgut agafar el foie perquè és un producte, ja sabeu, de primera i a més és un producte que dona moltíssima imatge dins de la carta i llavors les carxofes que són un producte de temporada, tenim ara bones però... Ara comencen, estan molt petites, algunes estan molt obertes encara, però penso que podem ficar en marxa. Amb Urgèlia, amb el neu, el que fiquem és directament a la paella, en la crosta i en tot, i ho deixem que es vagi fent a poc a poc, que es vagi soltant el que és el làctic, que es vagi com una torradeta, que es vagi tot agafant de manera que s'enganxin les dues llesques que hem ficat, que es vagin dorant una mica també, i ara mateix aquí al costat ficarem que es vagi escalfant unes carxofes a la crema.
Bueno, què més? Dir-vos que aquest formatge neu ens ha sorprès perquè a més hem fet a l'Arbeleche un ravioli, llavors vam fer la part de dins amb el formatge, la pasta el vam fer a casa i doncs el vam cuinar i va sortir molt bé perquè dins va agafar la textura apropiada perquè quan tu el menges doncs proves la pasta i dins no et queda desfet el formatge i ens va sorprendre molt. Sí. És un dels productes estrelles, és el que fa l'aniversari del centenari de la cooperativa. No sé si hem destacat també que és una de les és la cooperativa lletera més antiga de tot el territori espanyol. No sé si és un dato que... La primera de l'estat espanyol, exacte. És una dada que penso que és molt important, perquè sempre tenim com referència la gent de fora i just tenim aquí al territori una cooperativa, doncs imagina't. Sí, així és que aquesta... Donem un altre cop, que ens vagi fent per l'altra banda. I què més? Anirem plantant més o menys, a poc a poc. Sí, sí. Sí. Com anem de temps? Bé? Sí? Bé? Sí? Ho vagis bé? Ràpid? No sé si ha hagut alguna pregunta. Bé, àgil. Jo ja gairebé no intervinc, veig que ho tenen molt per mà, tant a la CIA com a la Tota. Trobo, a més, el primer molt interessant, aquest segon fascinant, perquè la carxofa és un gran repte, és dels productes més difícil de combinar, s'ha de dir tot, i treure-li de partit els dos productes a la vegada, crec que com a sessió monogràfica de formatges del Cadí, que a més presenten aquests productes, el del centenari i l'Urgèlia, ja posats no com ingredients en aquest cas, sinó com a part del producte d'un plat, que és molt interessant. Per tant, us deixo anar continuant, perquè veig que ho teniu molt per mà. Hem vingut una mica preparats perquè teníem 20 minuts i llavors ens hem preparat al matí i si voleu fer alguna pregunta nosaltres estarem encantats. És que avui al matí has vingut i hem vist com tothom anava tard i una mica liat i em van dir, mira, us ho agraïm doblement. Anem d'hora i molt bé. Vale. Tallarem ara el que és la galeta de neu d'una mida que es vagi bé pel plat que volem presentar, de manera i la forma més... I mentrestant us podem explicar que ens va fer molta gràcia perquè durant 2 anys vam anar a Àfrica, a la part de Senegal, amb un poblet que es diu Salis, una colònia francesa, i vam estar allà gràcies a un amic nostre, i vam estar allà cuinant amb un gran equip i llavors va ser molt curiós perquè vam anar a fer un tomb i als voltants hi havia allà el que és un supermercat petitó i va fer molta gràcia perquè arribem al supermercat per veure més que res la matèria prima. Els productes d'allà. I vam arribar a la part dels formatges. Hi havia un formatge així, Cadí. I perdoneu-me, volíem portar la foto però hem anat una mica malament de temps i ens va fer moltíssima gràcia, ens vam fer una foto amb la senyora aquella que allà estava, no? Ostres, esto es de mi pueblo, saps? Evidentment, és al mig de l'Àfrica agafar trobar un... Perquè veieu que és hi ha exportació important, nacional i internacional. És una mica com si ho estigui tallat, una mica tallat. Fiquem una mica d'orenga d'aquí de la zona de la muntanya. Som enganxar els cables, que no estem habituats. Exactos. I fiquem una mica de pebre, els carxofes i una mica de sal. Jo penso que tenim plats representatius de l'Acadí amb el seu producte estrella. No sé si us ha agradat, si hi ha alguna pregunta. Un aplaudiment per aquesta magnífica sessió de l'Arxer i la Tota del restaurant Arbeleche i, a part d'aquest aplaudiment i agraïment, des de l'organització també hem d'agrair molt especialment a la gent del Cadí que des del primer moment van creure en aquest projecte. Hi ha cregut molta gent, evidentment, ho hem anat dient i agraint, ho hem fet amb l'Ajuntament de la Seu, ho hem fet amb molta gent, però també hem de dir que la gent del Cadí, i
per això també tenim avui aquesta sessió i teniu el seu espai allà, com amb d'altres, per poder visitar després, tastar, informar-vos, doncs van ser, dic dels primers perquè també vam començar pel territori a creure en aquest projecte. Per tant, gràcies a vosaltres, gràcies a la gent del Cadí i benvinguts sigueu al Gastro Pirineu. Moltes gràcies a vosaltres. I preparem ara l'altra sessió, que d'aquesta mateixa, amb aquest format, molt dinàmic, perquè a la tarda passi bé i ràpid i tinguem temps després d'esbravar-nos una miqueta en aquest espai on hi haurà degustacions, informació, anem a fer un d'aquests productes que han anat sortint i s'han anat parlant, de territori, de producte, etc., que és la girella. La girella la protagonitzen 3 persones que faran la part final de com es serveix o com en aquest sentit, com es menja, com es consumeix la girella un cop feta. Hem pensat que era molt interessant de veure en acció aquesta part final. Per què? Perquè de la girella feta, que evidentment és molt complexa i té tot un procés lent i que, com deia abans també, ens explicaven quan parlàvem de la girella, que és de les coses que s'ha estat a punt de perdre o deixat de fer per la seva complexitat, que molt sovint aquesta complexitat és temps, doncs ara tindrem l'oportunitat, o tindreu, de veure la girella, tastar la girella i fins i tot conèixer aquest toc final. La girella ens ve, en aquest cas, demà, els tenim per aquí, de la Cristina Prades, la Natàlia Jordana i l'Andrea Jordana, que deuen ser per aquí prop, de Casa Prades i de Casa Joanot, que són del Pont de Suert.